dius? No veus que això no és el truc? No veus que no estan jugant a cartes? Ah, no. No. Jo havia vingut jo amb tota l'energia i no, no. A què estem jugant, doncs? Estem jugant a l'Scrabble. Jo m'agrada dit Scrabble, m'agrada fet la xula. Scrabble, no. No, es pronuncia Scrabble, que és un verb que significa gargotejar o fer gargots, no? També significa lluitar, perquè els alumnes han d'estar lluitant entre ells, en un sentit metafòric, evidentment, buscant paraules per tal de guanyar la partida. Vos agrada jugar a l'Scrabble? Sí! I com es juga? Es juga en parelles, aleshores cada parella té un faristol i en el faristol tenen 7 fitxes. Cada fitxa té una lletra i cada lletra té una puntuació atenent de la freqüència que apareix al nostre vocabulari. La I és la C trencada, la NY és dígrafs, la L geminada apareix en menys freqüència i aleshores tenen més puntuació i només hi ha una sola lletra. Ah, o sigui que la L geminada val més punts. I tant. Això què és? Això és el rellotge, perquè les regles del joc ens diuen que la partida s'acabarà o bé quan acabi el temps, o bé quan s'acaben les tirades, o si s'acaben les fitxes del sac. Suma dificultat. Sí, s'han d'anar contra el rellotge tot el temps? I tant. I aquestes fitxes que són blanques, això és suro? Aquestes fitxes que són blanques són escarrassos. Són què? Escarrassos, també es podem dir comodins. No tenen puntuació, com pots veure, però serveixen per qualsevol lletra. Han format la paraula a l'L. Ah, i val 10 punts, la L geminada. L'estic aprenent. Concentradíssims. Vos agrada jugar al Scrabble? Sí, de seguida diuen sí. I què és el que més vos agrada? Descobrir paraules i competir. I guanyar, imagina. A mi m'agrada guanyar. I és fàcil o difícil? Perquè vosaltres acabeu de començar, no? Depèn de les lletres. Si tens sort i tens vocals i consonants, sí que pots fer coses. Cal saber molt de lèxic per a poder jugar? Cal saber lèxic en valencià perquè evidentment és un joc de paraules, però no només això, és un joc d'estratègia. Aleshores, has de saber la paraula, però sobretot has de saber posar-la. No els alumnes amb més nota són els que millor saben jugar, sinó els alumnes que tenen estratègia, veuen bé el tauler, i per això jugar en parella està molt bé, perquè un pot controlar molt de lletra i l'altre molt d'estratègia. I podríem jugar ahir... Sí, unes sonetes que tinc ganes de... Sí? Doncs vine, jugarem una mà. La paraula mà amb accent deriva del llatí manu, que no era el diminutiu de Manuel, sinó el mateix que ara, la part terminal del braç dividida en dits que permeten agafar objectes. En un joc de taula, una mà equival a una ronda. Anar de mà vol dir començar cada torn. I si es tracta d'un joc de naips, tindre bona mà vol dir comptar amb bones cartes. Tindre mà per alguna cosa significa tindre habilitat per a fer-la o facilitat per a aconseguir-la. Tenim expressions a mansalva que juguen amb les mans. Dibuixar amb alçada, escriure 4 mans, parlar amb el cor en la mà, donar un colp de mà, passar la mà per la cara, tindre les mans llargues. De totes aquestes frases fetes, la que jo sempre tinc a mà és tindre mà esquerra. Xavi, en canvi, és més d'enviar-ho tot a fer la mà. Mira, tinc un nom propi, això serveix? No, els noms propis no serveixen. Ai, havia fet un... Quina sort que fas tu per ajudar-me, no? La sí, aprofitem aquesta. Ah, la S. Veus, això sí. Doncs posa-la tu, Yolanda, te passa el full, Gorka. Pareu atenció, a veure qui és capaç de formar una paraula de 5 lletres. Serva. Serva, molt bona. Bares, també, molt bona. Pepa, que ha vist una paraula més bona que la vostra? Esbarar. Això és un Scrabble, Pepa. És un què? Un Scrabble. Espera. I he fet què? Però això se celebra? Has fet un Scrabble? Sí? Sí. Fixa't. Això és que he guanyat alguna cosa? Esbarar. Aconsegueixes 50 punts extra. Això és molt? Això és molt. Això és el millor que pots fer. Però, Joan, heu dit paraules molt estranyes, no? Molt pròpies. Jo he escoltat abans escarres. Quines parauletes més teniu? Doncs nosaltres tenim paraules com, per exemple, una centenària. Seria una jugada en la qual un jugador fa més de 100 punts que una tirada. Quan diguem que remultipliquem. Remultipliquem vol dir que llancem i agafem 2 caselles especials en una mateixa tirada. Parlem de parets o envans, que és quan tu agafes una paraula que ja està al taulet i a partir d'aquesta en formes 2 de noves. Espera, Joan, perquè és que estic veient... Mira. Company. Hola. És que he vist que algú estava ahí com agafant alguna cosa del saquet. Esteu fent trampes? No. Diuen tots no. Però es poden fer? Sí. Sí? Ho teniu claríssim? Com es poden fer trampes? Si l'altre equip no se n'adona que no ha passat el temps, nosaltres mos callem i les va restant el temps. Ah, però això no són trampes, això és picardia de la bona, eh? També quan vas a treure una fitxa del sac sense que s'adonen... Este sac? Sí. Tu mires la fitxa que vas a treure. Ah, mira, perquè no es poden mirar i tu fas així com dissimuladament, no? No s'ha de fer. Aquí el que s'ha de fer és, quan tens dubtes si una paraula és correcta o no, és impugnar.
Reprovar. Oposar. Refutar. Objectar. Rebutjar. Opugnar. Alegar. Contradir. Rebatre. És que estem amb els campions, bé, campiones de campiones, són majoria. I jugant a l'Scrabble, tu has après moltes paraules peculiars, no? Sí. Com per exemple, oli amb L geminada o ale amb L geminada. Alegar amb L geminada. També jaure amb J. I jugant, de vegades apareixen missatges subliminals. Mireu, mireu.